Bones i benvingut. Avui estem amb Josep Sanyer, jugador del Sant Andreu. Com estàs? Què tal? Parlarem de la temporada i del moment clau. Comencem amb les primeres preguntes. Com vas començar en el món del futbol? Això ve des que tenia 4 anys. Ja, no sé, m'agradava i els meus pares em van portar a jugar al Sant Cugat. Doncs soc jo i des de llavors jugant a futbol. Des dels 4 anys donant-li patades a la pilota. Sempre havies volgut ser futbolista o va ser una cosa que va anar sorgint amb el temps? No, jo crec que sempre havia volgut ser futbolista. Al final, quan és petit s'imagina jugant als millors estadis del món, jugant a primera divisió, fent gols, gaudint al final del que més m'agrada. Com deies ara, el Sant Cugat va ser el teu primer equip. Quina va ser la teva primera experiència, important com a jugador? La primera experiència així més important, jo crec que em va arribar tard, va ser a Juvenil Divisió d'Honor, perquè, jo era bon jugador, però era molt petit, sempre no havia fet l'estirón, i llavors sempre em costava una mica jugar contra certs tipus de jugadors que ja tenien més força, estaven més formats i jo no ho estava, llavors sempre no havia destacat tant en aquest sentit perquè no havia fet l'estirón, no tenia tanta força fins que vaig fer l'estirada als 16 anys o així i al final em va arribar l'opció de jugar a la Divisió d'Honor del Terrassa, juvenil, que ja t'enfrontes contra rivals Barça, Espanyol, Saragossa, i llavors estant al juvenil del Terrassa el primer equip tenia una situació complicada econòmica i van tirar de juvenils i em va tocar a mi. En aquell moment l'entrenador era Miquel Olmo, el pare de Dani Olmo, del jugador del Barça. I vaig jugar 10 partits a segona B en aquell moment i vaig fer 3 gols i ja va començar tot a rodar. Tens algun jugador o algun referent que t'hagi influït en la teva manera de jugar o d'entendre el futbol? No, a veure, jugant enmig del camp sempre m'he fixat en jugadors de la posició, però no hi ha hagut un jugador que digués, hòstia, aquest m'agradaria jugar com ell. Jo crec que a tots ens agrada Messi. I després, tots els altres són grandíssims jugadors, m'he fixat molt en jugadors, sobretot de la lliga anglesa, físics que és una lliga més física, m'agradava en la seva època Steven Gerrard, Frank Lampard, tots aquests tipus de jugadors que al final, a part de ser migcampistes, tenien molt gol i sempre m'he fixat. Ara m'agradaria parlar una mica de la trajectòria. El Sant Andreu, per exemple, quan et va anunciar el fitxatge, ha jugat a Primera Divisió i a l'Europa League. Llavors, com deia, vas arribar a jugar amb el Celta de Vigo a Primera Divisió. Com recordes aquella etapa? Molt única, al final és fer realitat el somni que tenia des de petit, de formar part d'un equip de primera divisió, de jugar a primera divisió, de jugar a grans estadis, amb grans companys, molt bons. Al final el somni que tenia de petit es va fer realitat. També què va significar per a tu competir a l'Europa League amb el Celta? Un altre pas important, jugar a Europa, jugar contra grans equips, recordo contra l'Ajax, contra Panathinaikos, una altra experiència increïble per l'ambient que generava de jugar a Europa. També vas passar per Mallorca i què vas aprendre allà? I aquí t'he de dir que jo tinc un joc que és el PES 2020 i et tinc a tu amb el Mallorca. Ah, sí? Recordo, sí, Josep Sanyer. Mallorca va ser una època, una etapa bonica també, no vaig jugar gaire, al final des d'un altre rol dins de l'equip, però la vaig gaudir i vaig intentar, al final quan no jugues intentes aprendre el màxim de la situació, intentes millorar cada dia, anar cada dia a entrenar amb un somriure, esforçar-me al màxim sempre, encara que no jugués, i al final vaig jugar poquets partits, però una etapa també molt xula. Ara anem a parlar de la UEFA. Què té d'especial la Unió Esportiva de Sant Andreu respecte als altres clubs? Jo crec que el més especial i diferencial és l'afició. Al final és un equip de barri i que tingui aquesta afició és brutal.
Jo no ho havia viscut mai perquè no havia jugat mai aquí. I el primer dia, ja quan vaig entrar al camp, vaig veure tota aquella gentada, desperdicis animant des del primer minut fins a l'últim, o sigui, va ser increïble. I ara, a mesura que han anat passant els partits, igual. I ara m'imagino diumenge, que pot ser un dia clar, un dia gran per nosaltres, crec que tota la gent es volcarà encara més amb l'equip. Dintre del vestidor, com esteu vivint aquesta lluita per l'ascens? Bueno, amb certa calma dins del que cap, hi ha moltíssima il·lusió, però amb calma. Encara no ho hem fet, llavors amb calma, tenim un marge considerable, llavors seguir treballant a lo nostre i quan arribi esperem que sigui diumenge i si no el que ve o l'altre esperem que sigui molt bonic. Si pugeu, faràs alguna promesa especial? Tens alguna cosa? No, o sigui, ja ho havia pensat, per si m'ho preguntava, però no ho sé. Si hi ha algú en comú amb tot l'equip, llavors potser sí, però no tinc res pensat. Quin missatge enviaries a l'afició del Sant Andreu, com pot ser per aquest partit del diumenge? Bueno, sobretot el dissabte després del partit contra el Barça estaven aquí molts aficionats, ens van donar les gràcies també. També nosaltres, des de dins del vestuari cap a ells, donar-los les gràcies per tot el recolzament que hem tingut, tant aquí com a fora, quan hem anat a jugar fora. I res, que esperem que el diumenge sigui una festa per tots, que si no és aquest diumenge que segueixin recolzant l'equip perquè ens hi deixarem la pell i esperem que entre tots puguem celebrar alguna cosa gran. Ara, quin somni et queda per complir en el futbol? Algú que et diguis, m'hagués agradat això o... Bueno, ara... l'espinita clavada. No, ara és complicat, home, evidentment m'agradaria seguir jugant a primera divisió, però clar, ara ja és una mica complicat. Llavors, en el moment en què estic, pujar amb el Sant Andreu i que el club s'estabilitzi en el futbol professional. Jo crec que seria increïble pel club, pel barri, seria brutal veure el Sant Andreu al futbol professional. I ara l'última pregunta, on et veus d'aquí a uns anys? Quan deixis el futbol, com et veus? No ho sé, és una pregunta que ara em faig perquè es va apropant al final, encara que no vull que arribi, perquè m'encanta això, m'encanta el futbol, llavors, no sé, m'he format, tinc estudis i llavors, veurem, però m'agradaria seguir lligat al futbol perquè és el que més m'agrada, és el que més entenc, llavors m'agradaria seguir en el món del futbol. Moltes gràcies per l'entrevista i molta sort, a veure si aconseguim l'ascens a primera ref aquest any. Moltes gràcies.